Me'n dic René Rovira, tinc 57 anys i som pagès sus la commune de Llupia en agricultura biològica. I tot això és la meva oficina. Allez, anem a cuia aquell fonoll. El meu pare i nosaltres sempre hem tingut un gros sort per donar menjar a la família i els nens anaven a ajudar el pare a treballar a l'hort. Sempre hem estat en contacte amb la terra. Cal estar apassionat per tot el que és vida de la terra, apassionat per les flors, els ocells, és tota una biodiversitat que cal estimar. Nosaltres fem agricultura biològica, això és un argument per vendre la producció. Aquí som dins un hivernacle de verdures d'hivern. Tenim col verd, aquí. Tenim bled, més una bled de color, que se'n diu Bright Light. Aquí tenim la ceba tendra. I aquí el fonoll. La MAP s'ha fet en 2008 amb joves de l'Universitat de Perpinyà. M'han dit, René, caldria fer una MAP, donc Association pour le maintien d'une agriculture paysanne. Hi ha una solidaritat, si fa un temps abominable que tenim neu, una inundació, i si hi ha menys verdures dins el cistell, els consumidors continuen de pagar el cistell al preu normal. Hasta si hi ha menys producte dins el cistell. El principi de la MAP és un contracte entre consumidors i un pagès. Aquests consumidors volen menjar local, volen menjar bio i per això fem un contracte sus tot l'any. Per nosaltres, pagès, és la seguretat de saber que tot l'any tindrem 80 famílies que se'n van a comprar tota la producció. I aquests consumidors cada setmana tenen un cistell de verdura de temporada.